jo soc president del Centre Europeu de Periodisme, que és una institució que té la seu a Brussel·les, i una part de la meva vida consisteix en viatjar molt i parlar amb molta gent. I sempre penso, és que la gent de Catalunya no se n'adona del que està fent. O sigui, està tan acostumada a fer coses extraordinàries que no se n'adona de l'extraordinari que és el que està fent. No? I ens diuen, no, ara, la cosa més rara que ens van demanar, eh? Ara quan passi la pancarta per dalt us canvieu la samarreta que hi ha. Ens canviem la samarreta. Ara us agafeu de la maneta de no sé què. Ara agafeu autobusos i avions i us aneu tots a Brussel·les. Oh, és que, escolta, és que el que ha arribat a fer. Tant des del punt de vista, diguem, de manifestacions i tal, com des del punt de vista. Aquest país ha plantejat un nivell de debat